val més que mil paraules. Nosaltres anem més enllà i afirmem que un conte val més que un milió de paraules. El conte, de manera màgica, es transforma en una sinfonia d'imatges dins nostre que, harmònicament ordenades, tenen el poder d'abocar llum on abans només hi havia foscor. Els contes ens parlen a cau d'orella, ens piquen l'ullet i ens fan veure més enllà. Només cal que recuperem la mirada d'infant, aquella que un dia vàrem perdre, i que és capaç de travessar els enigmes de la raó i fer-nos més savis. Endinsem-nos, doncs, en el conte d'avui. Qui sap si junts trobarem un valuós tresor. Benvingudes i benvinguts a La Perla dins del conte. Bon dia a tothom i benvingudes i benvinguts a la màgia i a la saviesa, a les reflexions i a les diferents capes de lectura que ens permeten els contes. Benvingudes i benvinguts a una nova edició de La Perla dins el conte. Qui us parla? La Marianne, acompanyada com sempre d'en Sergi. Bon dia, Sergi. Bon dia, Marianne. Què tal? Fantàstica. I tu què tal? Molt bé, tu. Molt content. La primavera, eh? La primavera, la sang altera. Sí, sí. És una cosa poc habitual, no? No es diu massa, això, no? No. És original, eh? I del nostre convidat d'avui. Avui ens acompanya el programa, les reflexions, a la tertúlia, el descobrir aquestes perles que ens transmeten els contes, en Josep Burganya. Ell és cuiner i actualment treballa a la vermuteria de Vici del carrer Nou. Benvingut, Josep. Moltes gràcies. S'ha dit que en Sergi et deia Pepe? En Pep. Tota la vida. Què prefereixes? Pepe, els italians em diuen Pepi. Pepi. No. Sí, perquè en italià la última E sempre la fan com una I. Ah, d'acord. I per això et diuen Pepi, però nosaltres Pepi té una connotació femenina. Jo tenia unes tietes que es deien les Pepis, que els deien perquè es deien Pepi. Ho veus? Una es deia Pepi. L'italià i italià em diuen Pepi. Està bé. Fam-hi una paella. Que has treballat a Itàlia? Sí. I has viscut a Itàlia durant sí. temps? Bastant sí. temps. Bona l'opinió. Certo. Ma certo. Ma che cosa fai? Fare il cuoco. Porca miseria. Molts cuiners d'aquí han anat a Itàlia. Bueno, la cuina italiana té moltes connotacions aquí també. Sí. Tot és mediterrani i utilitzem també moltes coses, tot i que la cuina italiana per mi ens porta avantatge. Mm-hmm. Per mi. Mm-hmm. Per molt bé. Mm-hmm. Jo penso que és més rica la cuina d'aquí que la italiana. Em dona la sensació, almenys jo quan he anat a Itàlia, és que m'agrada molt el menjar italià i el trobo molt bo. Actualment? O sigui, si anem en el context de la cuina... A veure, jo he anat a restaurants italians que estan aquí, no parlo d'Itàlia. Aleshores em dona la sensació que és molt més rica en productes, amb això, no?, la paella, el caldo, el no sé què, el no sé quantos, el peix, no?, que t'ofereix un ventall més ampli la cuina d'aquí que la italiana. Però això és una sensació difiero. Meva. No, tens tot el dret, perquè la desconec, eh? És la sensació que rebo. A Itàlia hi ha també moltes regions, el nord, el centre, el sud, les illes, i si t'hi fixes, inclús hasta dintre del món, quina és més coneguda? La cuina italiana. Potser perquè doncs, la diàspora italiana doncs, ha sigut també molt, molt més gran que potser que la nostra. Uh-huh. Però la cuina italiana, crec que és molt més ben cuidada, molt... Sí, no... No, jo et dic, des del meu desconeixement... Tot i que, ja et dic, els components són quasi bé els mateixos, eh? Clar, però, no és una mediterrània. Però ells no tenen una paella com nosaltres. Però tenen un risotto. També. Clar. Sí. Són productors també d'arròs, tot el nord. Vaja, uns formatges pistonuts, són boníssims, uns olis, tot i que ens compren el nostre. En fi, uns vins boníssims, la cultura vinícola italiana ja des de la Roma. I... Sí, jo no he estat mai a Itàlia, no puc opinar. Uf, t'agradaria molt. Sí, he estat, bueno, conec el típic restaurant italià d'aquí, no? Però clar, per cuina italiana no puc opinar. I a més, ells tenen pizzeries, trattories... Sí.
on fan el peix que ara, però en fi, tenen una diversitat de restaurants de mateixes cuines que... Interessant. Doncs mira, ja, una cosa ens n'hem anat aquí ara per la cuina. No, sí, no, està bé, està bé. Així, més, el de bici no? també cuines, tens un ramalasso italià, no? Suposo que et deu haver quedat. Algú. Algú et deu haver quedat. No, de tot ens anem impregnant, no? Talleu-ho, això. No, res. De tot ens anem impregnant. Molt bé. Molt bé. Interessant. Es pot conèixer una cultura a partir del menjar? A partir de com cuina, dels productes que ofereixen. Bona pregunta. Home, algú deu dir, no? Algú deu dir. Sí, no? Sí. Per mi sí, és com un mitjà més d'expansió. Home, esclar, si anem també, per exemple, ens anéssim a la Índia, o amb tots aquells curris, aquelles espècies, el món àrab, també... Sí, sí, l'interessant seria veure si hi ha alguna vinculació entre la psicologia de la gent i el que es menja. Jo també seria una qüestió interessant. Sí. Allà es menja molt més vegetal. A l'oriental, sí, sí. Molt més vegetal. Sí, sí, sí. De fet, està comprovat, això potser podria importar un especialista, no? De que en base al que menges, pues, té una repercussió en la teva psique, no? Una miqueta. Per exemple, que sé, cultures que mengen molta carn, està comprovat que hi ha un nivell més gran d'agressivitat que no pas cultures que mengen menys. Què ho fa? Perquè la carn es diu que és un producte energèticament molt, com dirien els xinesos, molt yang, no? Molt explosiu, molt de foc. I no sé, podríem buscar-hi segurament una relació. I seria un tema interessant, aquest. És que jo crec que a partir del que menges també tu t'expresses, no? I et condiciona, no? Com et sents, com respires, no? Sí, potser té raó, en Sergi. O sigui, la carn sempre et porta molta més digestió que una verdura, en canvi una verdura la que te la menges al cap de potser mitja hora, tres quarts, i ja estàs. Sí, i una persona que entengués diria la verdura és un element energèticament més yin, no? Que és molta més calma, aporta més serenor, aporta més equilibri, no? En canvi, la carn és molt extrema, no?, en aquest sentit. Hi ha aliments molt extrems, hi ha l'altre extrem, la carn seria molt explosiu, molt yang, molt foc, i l'altre extrem seria el sucre. Perquè això diu que cultures que mengen molt sucre, això influeix en la seva psique en sentit de que tenen més, hi ha més por, més incapacitat d'enfrontar de les adversitats, com si paralitzis una mica, no? Hi ha gent que hi entén molt en aquests temes i és realment interessant, escoltar una persona que hi entén de l'aspecte energètic dels aliments i com influeix en la psicologia. Els americans mengen molt sucre. Sí. Uh-huh. No ho sé, aquí tindríem tema per ràpid. Exacte. Doncs això ho deixarem per un altre programa i ara anem al nostre i anem al conte del dia d'avui. Exacte, ja llegeixo. És un conte anònim que diu així: a la entrada de un pueblo había un anciano sentado. Apareció entonces un muchacho y le preguntó al hombre: ¿cómo es la gente de este pueblo? Es la primera vez que paso por aquí y lo desconozco. El anciano replicó: ¿y cómo son los hombres del sitio de donde vienes? Son desconfiados, reservados, violentos, estafadores. Bah, por eso he dejado mi casa y mi trabajo, respondió el joven. Así son los hombres de aquí, dijo el anciano. El forastero se marchó en busca de mejor suerte. Al poco tiempo llegó a la entrada del pueblo otro joven forastero montado en su yegua. Paró junto al pozo a refrescarse e hizo la misma pregunta al anciano. ¿Cómo es la gente de este pueblo? No soy de aquí y no sé nada de este lugar. El anciano volvió a preguntar. ¿Y cómo son los hombres del sitio de donde vienes? Pues son buenas personas, son abiertas, generosas, bondadosas. Aquí la gente es igual, dijo con una sonrisa el anciano. És bo aquest, eh? Déu-n'hi-do, sí. No sé, ja començo. Sí, té que veure amb la dualitat que hi ha a l'univers. El que ara parlaves tu del yin i del yang. No sé. Sí? Com ho veus? Jo veig així, no? Que un tenia una mentalitat molt negativa i l'altre, doncs, molt més oberta. Un anava amb un ego enfonsat i l'altre, doncs, més tret, no? I el l'avi, doncs, que els deia, bueno, doncs, tu ets així i tu ets així, no? Es ficaven al món a la pell de l'altre. Sí, clar, l'avi també tenia més empatia, no? Però fixa que és molt interessant perquè els dos li fan la mateixa pregunta, li fan la mateixa pregunta a l'ancià i respon completament diferent, no? I bàsicament respon en base al que fa la pregunta porta dintre una miqueta, no? És, jo entenc que una mica la idea del conte va per aquí, no? És a dir, que una mica els demés, el món, en definitiva, és com nosaltres el veiem. I
És un mirall. I és un mirall, ni més ni menys, no? Jo me'n recordo una vegada, una anècdota d'un noi que vaig conèixer jo, que treballava en una botiga d'aquí de Vic, evidentment no direm el nom, ni direm botiga, ni direm res, no? I me'n recordo que sempre que ens trobàvem em feia el comentari de que tenia molts problemes i molts conflictes amb la gent, i deia inclús aquí la gent d'aquí Vic pues no és bona gent, no sé quant, i sempre estava constantment pues, responsabilitzant els altres de tots els problemes que ell tenia una miqueta, no? I me'n recordo inclús que aquest noi tenia família i va dir, pues ja n'estic fins als tallonses de la gent de Vic, pues me'n vaig, no? I va marxar a un altre lloc, es va mudar a un altre lloc, i al cap d'un temps el vaig tornar a trobar i vaig dir que com va, i llavors em va explicar exactament el mateix, de tota la gent d'aquest nou poble, que tampoc direm el nom, però són una colla de no sé què, perquè no sé què, no sé quant, és a dir, que d'alguna manera ell portava el conflicte amb ell, no? És a dir, si jo tinc el conflicte amb ell, evidentment que allà on vaig hi trobaré conflicte. El que no puc pretendre, això seria molt ingenu, penso, és jo ser una persona que porto conflicte dintre i esperar que allà on vagi tot sigui harmònic i tot vagi, bueno, doncs com la seda, no? Seria una miqueta ingenu. No, i el que la vi respon al que l'altre porta dintre, és a dir, si tu en el teu poble veus gent desconfiada, mala persona i tal, et trobaràs això, perquè això tu portes dintre i per tant és la mirada que tu enfoques a veure l'altra gent, i si clar, tu ets una sí. persona oberta i tal, i això pues veuràs la gent oberta, generosa, bondadosa, per tant, en realitat el que et diu és fes el treball cap a dintre, mira tu a dintre, que sempre estem amb el mateix, però és que és així, no? I si tu canvies la teva mirada interna farà que el món exterior també el puguis veure d'una altra manera, no? Perquè si, sempre tendim a responsabilitzar els altres de com ens funciona o com ens va la nostra vida, i els únics responsables som nosaltres de fer els nostres canvis, no? Però jo el trobo molt esperançador, això, no? Si tu canvies per dintre, veuràs les coses d'una altra manera. És que allà on veies una muntanya hi veuràs un granet de sorra, i allà on veies maldat hi podràs veure la bondat. I aquí és la dualitat, no? També? Sí, no, és a dir, tu veus el que tu ets, no? I això em porta també a l'efecte mirall, és quan de vegades algú li donem un consell a algú, en realitat aquest consell no li estem donant a l'altra persona, ens l'estem donant a nosaltres mateixos. Clar. És a dir, jo et dic a tu això perquè això que t'estic dient a tu és un consell que m'estic donant a mi mateix, perquè és un reflexe de mi. No? Sí, sí. Carai, quins dos mestres que tinc aquí, eh? No, que bé. Abans de començar el programa, no? Que estàvem parlant amb tu, sí. Josep, no? Sí, que sí, això sí. És una escola i que constantment hem d'anar aprenent, i que quan sí. de vegades fas un pas endavant dius, ah, que bé, ho celebres, però un dia en fas dos enrere, no? Mm. El que estàvem allà al centre, ara que estem estudiant, doncs, que, com t'ho diré, que tot et torna, no? Vull dir que, com t'ho faré, com t'ho diré, ara no trobo les paraules... És ordinària. Sí. Que definiria que el comú és un reflex, no?, una miqueta, i que si tu portes conflicte als puestos, el conflicte et troba, no?, una miqueta. Sí, exacte, anava per aquí, més o menys. Sí, sí, sí. És el que, o sigui, el que ens havia parlat i del que ens parla en Jordi. Que, o sigui, tot el que reflexes, tot el que trobes, és després també doncs, ho treus, no? Igual no va per aquí, però... És així, no? Sí, sí. I de fet, és maco aquest conte, perquè mira, coses vàries, en base a el que deies tu abans tu, Maria. Al final acabes descobrint que lo important no és tant el que tens a davant com el que tu veus en relació al que tens a davant. Perquè és això que dèiem, no? El conte t'ho deixa molt clar. És a dir, si tu hi veus pollos, és que tu portes pollos una miqueta, no? I per tant, al final, lo important no és tant la circumstància de vida de davant, sinó la relació que tu hi tens amb la circumstància de vida, no? Per tant, a la mesura en què tu canvies la mirada en relació a la vida canvia per tu. És com un petit miracle, una miqueta, eh? A la mesura en què tu t'harmonitzes per dintre, t'equilibres, arribes a més, bueno, pues pau amb tu mateix, més acceptació del que tu ets, acceptes més els demés, a mesura que tu toleres més a tu mateix, toleres més els demés, és una cosa com màgica, una miqueta, no? Abans veies conflictes de tot arreu, amb aquesta mirada dual que dèiem abans, eh? Abans sempre estàvem constantment jutjant el que està bé i el que està malament, en base al meu criteri del que està bé i el que està malament, i em ficava el vestit de jutge, la toga i el molamazo aquell, no? I anava jutjant constantment, culpable,
això està bé, això està malament, no? És una mirada molt, molt dual aquesta, no? A mesura que jo augmento la capacitat de comprensió, ja no jutjo tant, ja comprenc més, no? I el món es transforma per mi, és una cosa com màgica, és bé misteriosa, diria jo, eh? Mm, perquè són petits clics de comprensió, no? Petites il·luminacions, no? Que un va fent, no? Suposes que sí. Que es va il·luminant i va eixant... No sé, jo sempre tinc la sensació aquesta d'eixamplament intern, no? Com que tu et vas eixamplant, no? Vull dir que la tensió, la crispació et tensa i a la mesura que tu et vas relaxant i et vas fent petits clics de comprensió et vas eixamplant. Suposo que això tu Josep, tu has trobat al restaurant, no? És a dir, a vegades de venir a veure clients que deuen veure desordre tot arreu i deuen veure conflictes tot arreu i deuen buscar pollos tot arreu i gent que potser inclús algun dia potser que aneu més desbordats no n'hi veuen cap de problema, no? Sí, amb això potser tens raó. Tot també depèn de com els entres i com, com hi entres a... passar-te uns plats així amb sec, tingui. I en canvi, doncs, si te l'explico aquell plat, et faig veure doncs, que això doncs, està fet així, que està fet així, que porta aquesta salsa amb aquests components, tal i qual, ens transmetem doncs, lo del segon, no? Que aquí són doncs, més bondadosos, més generosos, més oberts, i en canvi l'altre, doncs, et dic que, doncs, no, que aquí doncs, són reservats, violents, bueno, violents, no, però vull dir que... Sí, sí, tot un art, eh? El món de la... Aquesta... Restauració, està bé, tot el món de la restauració. Sí. Jo sempre he pensat que és una feina que realment us admiro, perquè ha de ser complicada. Perquè a part que aneu molt, molt de cul, com es diu popularment, sí, home, és veritat, sí, home, servir menjars a un restaurant ple de gent, ostres, per molta gent que sigueu, haver-hi un estrès allà espectacular. Pues, vull dir que el fet, a més, pues aconseguir això ser empàtics i que fer que el client s'hi trobi a gust, pues ho trobo espectacular. Tornant una mica al conte, hi ha una frase molt maca d'un filòsof que es deia Heràclit, que deia una frase molt bona. No el coneixem. Sí, home, era un tio molt raro, tan raro que li deien a l'oscuro, al fosc. Sí, era un tio molt enigmàtic, quan parlava ningú ho entenia. Llavors li van ficar al fosc, no? No el pillem. No? I de fet són frases que si no he aprofundit una mica sonen estranyes, no? Però aquest senyor va dir una cosa que va al pelo, pel conte que estem explicant avui. Ell deia que hi ha tants mons com persones hi ha a la Terra. Bueno, perquè cadascú té el seu món, no? Evidentment, cadascú té la seva mirada. Clar. No? I aquest jo diria que és un dels motius principals pels quals sempre estem en conflicte amb els altres. Cada ego con su tema, no? Sí, cada ego con su tema, exacte. Sí. Doncs cadascú hi veu la seva mirada, la seva perspectiva, la seva interpretació, en relació a la circumstància que tenia davant. Clar, llavors, si jo veig la realitat de color vermell, perquè porto unes ulleres de color vermell, i tu portes ulleres de color verd, doncs tindrem un pollastre muntat segur. Perquè el problema està en que jo no soc capaç de treure les ulleres i veure que a vegades doncs, el món no només és vermell o no només és verd, sinó que a vegades és verd i vermell a la vegada i que ja la realitat té molts angles, no? Una miqueta. Clar. Sí, sí. Bona. Molt bona. És que se m'han quedat mirant tots els dies. Has de dir alguna cosa, no? I he sentit aquí com una pressió i dic, doncs pues bona, és bona. Que pressió, Dios mío, que pressió. És grande. És bona, és bona. No, també és curiós que li digui això a un ancià, no? No és un avi, és un ancià, un anciano, no? Vull dir que també hi ha aquesta mirada d'algú que... Sí, que ens vas fer la distinció, no?, d'entre ancià i vell. Sí, i que l'altre dia també, a l'anterior programa, també en parlàvem, no? No és un viejo, no és un senyor mayor, que podrien haver dit, no? I dijo, con una sonrisa, i acaba el conte, el anciano, no? Vull dir que és algú que també té una saviesa. De fet, és com el guardià del poble, no? Està a l'entrada del poble, no? Vull dir que té un servei, aquest senyor. I un hi arriba amb veu i l'altre no. Però un va a demanar una cosa i va demanar com és la gent del poble, perquè ell està fugint del seu poble buscant un lloc on trobar bona gent, no? Sí. I l'altre s'atura amb la seva llengua a beure aigua, a refrescar-se i tal. I l'altre diu, ha deixat mi casa i mi trabajo. Per això, una mica és el paral·lelisme de l'exemple que posaves tu d'aquesta persona d'aquí, no? Sí, sí. Vull dir que... I quan hi ha l'altre busca bona gent, hi ha senyal de que és un símptoma de que ja d'alguna manera ja no aporta amb ell la bondat, no? En certa manera, que l'ha de buscar fora. Sí, clar. Sempre estem buscant a fora el que no portem a dintre, clar, no? Una miqueta. Clar.
Sí, sí, m'agrada aquesta distinció d'ancià i vell, eh? Sí, és molt maca. Perquè, a més, una persona que no fos sàvia, per mi l'ancià és aquell que és savi, no? Sí. I el vell és aquella persona que, bueno, pues no és que hagi recollit massa saviesa, no? Al final, la vida és com un hortet. Tu acabes recollint al final de la teva vida, m'imagino, el que vas sembrant, no? Si aquest senyor ha anat sembrant llavors de saviesa, després acaba recollint saviesa, no? I m'agrada molt, perquè al final una reflexió com aquesta només la pot fer un ancià, una persona que ha recollit saviesa. Un vell diria el seu punt de vista de com és la gent del poble, no? Diria, però aquí són una colla de desgraciats, o diria, no, aquí són bona gent, també una miqueta depèn de com ell veigués el seu prisma. Clar. Sí. Sí. Aquest és més comprensiu, no? És a dir, veu més mirades, veu més angles de la qüestió, no? Per exemple, el que té un ancià, no? Que no s'enroca amb el seu punt de vista, sinó que té una mirada més ampla. I hi ha una cosa que per mi em sembla de gent, bueno, que no dona respostes, sinó que fa preguntes, perquè la resposta l'han de donar ell. Clar, molt bona. Saps? Vull dir que normalment la gent sàvia, posarem així entre cometes, sí, o un mestre, sigui de l'escola o sigui d'on sigui, normalment mai et donarà una resposta. A la pregunta et farà una altra pregunta, perquè la resposta la trobis tu, no? Que és el camí que has de fer tu, és el teu procés, perquè després tu trobaràs la teva resposta i tu hauràs fet aquest procés d'aprenentatge. Si te'l donen, és com un coneixement adquirit. En canvi, si tu has de buscar, has de reflexionar, t'has de donar el temps, has de comprendre, quan comprens s'il·luminen i per tant fas més espai interior, no? Sí, sí, mètode socràtic, no, una miqueta. Com mètode? El mètode socràtic. És que clar, quan estic amb filòsofs... No. Filòsof. No, no, però és molt maco això. El Sòcrates, aquest de tota la vida. Sí, Sòcrates. El que anàvem, ens ho vam imaginar per l'antiga plaça Àgora grega, no? Sí. Pues aquest tio, que el que buscava sempre era la interacció amb la gent, per dialogar, per filosofar, per parlar de qüestions que, fonamentals de l'existència, no? Pues aquest sempre que entrava en diàleg amb una altra persona, mai allisonava. Mai deia, això és així, i això és d'aquesta manera. El tio el que feia era entrar en un diàleg amb l'altre, perquè d'alguna manera, altra cosa, si ell ja més o menys ho podia tenir clar, no? Que amb lo sàvio que era, doncs és possible que ell tingués ja una mirada molt ampla en relació a un tema, no? Però quan abordava un tema amb una altra persona, mai explicava o donava el seu punt de vista, sempre feia preguntes. Sí. Perquè fos l'altre el que arribés per ell mateix a la seva pròpia conclusió, no? D'entrada és una mirada molt més respectuosa amb el pensament de l'altre, perquè si jo vull imposar-te un punt de vista et diré el que és, no? I tu pues, miraré de que jo inculcar-te aquesta mirada, no? En canvi ell no condicionava, simplement feia preguntes i a través de la pregunta els tios anaven arribant a les seves pròpies respostes, no? Que d'alguna manera ja portem tots a dintre. Jo penso que tots tenim aquesta saviesa i la tenim a dintre, l'únic que la tenim una mica oxidada, no? Però... les preguntes el que fan és bellugar-te internament, no? Perquè comenci a aparèixer aquesta resposta, no? Que és lo interessant, no? I després hi ha la diferència entre un professor o un mestre, no? Jo crec que el mestre és la persona aquesta sàvia que va molt més enllà i que és més respectuós amb l'altre, no? Amb el deixeble. Sí, sí. No? I una altra gran diferència per mi entre un mestre i un professor és que el professor pot ser doctrina. Exacte. I el mestre ensenya. I ensenyar no és tant inculcar un pensament, per mi és, com diu la paraula, ensenyar, és, ara faig amb les mans així d'ensenyar, no mostrar, eh? És dir, que d'alguna manera amb la seva vida, amb la seva vivència, amb la seva manera de ser, ja t'està ensenyant una mica el que és, no? T'està mostrant, t'està acompanyant. Correcte. En el procés, no t'està adoctrinant, sí, sí, sí. T'està dient, has d'anar per aquí, has de fer això, has de... Exacte. No? Si no, sí, i aquí en el conte, la diferència entre un ancià i un vell és el somriure. També, a part de la saviesa que hi ha darrere, bueno, doncs que no jutja tant a un viatjant com a l'altre, simplement, bueno... No diries que en el primer... Bueno, esclar, ell ja hi va doncs, amb aquestes idees preconcebudes, no? I el tio li diu, doncs això trobaràs aquí. No, però, en canvi, aquí... Però és el mateix ancià, eh? És el mateix ancià? Sí, sí, sí. No. Sí, el que passa és que és això, el primer personatge que li va allà, no? Jo entenc, eh? Jo entenc que bueno, pues ell ja porta amb si tot el conflicte i el pollastre i el marit, no? Llavors ell li està dient, no, és que tu al final trobaràs aquí el que portes en tu. El que passa és que ell no entén el viatger això, eh? I precisament el vell li digui això, fa que el viatger se'n torni a marxar buscant un altre poble on trobi gent més bona gent, però és que la moraleja és que no el trobarà mai.
un poble amb més bona gent. Si la portes amb tu, no. Perquè tu, si tu tens conflictes amb tu, vagis on vagis, encara que vagis en un poble on hi hagi una gent magnífica, que mai entraria en conflicte, tu ja els buscaràs tu els pollastres amb ells. I en canvi, amb el segon, que veu que li pregunta i d'on vens, com són la gent, no? Pues, bona gent, no sé gaire quantos, no? Pues, bueno, pues, això és el que trobaràs aquí, perquè tu ja veus la gent així. Sí? La gent, al final, som com som. No hi ha pobles de bona gent i pobles de mala gent. No hi ha, per mi, cultures de bona gent, cultures de mala gent. Hi ha cultures amb gent humana. Tots som humans. Llavors, el que tu vegis en els altres és el que tu portes, en definitiva. Eh? No? I aquest ancià, per mi, és tan savi que se n'adona d'això, no? Es fa conscient d'això, i l'únic que li està dient a l'altre, li està dient, nen, trobaràs el que portes a dintre. Mai més. Amb una pregunta, que això és molt interessant. Exacte. Amb una pregunta. Exacte. Que li fa. Uh-huh. Bueno, jo sé que en Josep... que en Josep ha preparat una coseta. Què dius? Ja estem... Sí, sí, ens queda un minutet. Bueno, ens ha preparat una coseta, una sorpresa. No, una sorpresa. A veure... Bueno, són unes petites paraules. Què saps de les coses que et passen? Per què passen? I més important, encara, per què? Viure amb sabidoria implica veure l'aprenentatge inherent i amagat darrere de totes les experiències que formen part de la vida. I és que no passa el que tu vols, sinó el que veritablement necessites per creure i evolucionar com a ser humà. El sentir agraïment per als aprenentatges realitzats comences a confiar en la vida. Si bé no saps que el que et anirà passant, intueixes que vingui el que vingui, serà el que necessites per anar creixent i evolucionant. Això és per tu i per en Jordi. Ah, moltes gràcies. Perquè, és clar, un doncs descobreix un lloc collonut com és el centre, gran ja, perquè jo ja em considero doncs grandet, i, hòstia, te fa clic, allò, no? És aquella que se t'encén la bombeta i, és clar, doncs, te n'adones que això hauries d'haver... après uns quants anys més, més jovenet, perquè doncs haguessis anat fent més consciència, perquè és que arrastrem, bueno, ja n'hem parlat moltes vegades, sí, i... arriba quan arriba, vull dir, sí, ja ho sé, però el treball interior, bueno, en definitiva, doncs, era per això, era pues molt maco, moltes gràcies. CaixaBank patrocina aquest espai. Esports en xarxa. Amb Joan Barberà.